Hola, em dic Sara i avui vaig a recomanar un llibre de la divisió de Martina, un desastre d'aniversari. Aquest llibre té 184 pàgines. L'autora és Martina d'Antioxa, amb 3,5 milions de subscriptors. Aquest llibre té col·lecció fins al 1, 2, 3, 4, 5. Aquest llibre es tracta d'una nena que vol celebrar la seva festa d'aniversari i com suspèn les notes, doncs el seu pare no li deixava. Els seus amics es diu Sofia, Hugo, Nico i Lucía. Jo recomanaria aquest llibre a la gent que li agradi molt les altres.